Calella ha estat proclamada de manera oficial ciutat gegantera del 2013. D'aquesta manera, la ciutat al Maresmenca prendrà el relleu a Masquefa, que ho serà durant aquest 2012, concretament a partir del mes de juny, quan la Seu d'Urgell passarà de manera oficial al testimoni. O sigui, el maig del 2013, Calella prendrà el relleu a Masquefa i a partir de llavors, a partir de la festa que farem aquí a Calella, aquests tres dies de festa, que els gegants sortiran per tot arreu de Calella i es veurà molt de moviment, a partir de llavors la colla també no acaba aquí la feina, sinó que continua durant tot el llarg del 2013 i part del 2014 per portar la imatgeria de l'agrupació arreu de Catalunya. La proclamació de Calella s'ha fet aquest dissabte durant l'Assemblea General Ordinària Anual que ha fet a la Seu d'Urgell l'agrupació de colles de geganters de Catalunya i han pres part les 361 colles associades a aquesta agrupació. La candidatura de Calella era l'única presentada i s'ha escollit per unanimitat. La colla de geganters i grallers de Calella aprofitarà la seva experiència després d'haver organitzat la Fira del Món Geganter. Organitzat la Fira del Món Geganter també és una manera d'adivinar que som capaços de fer aquesta gesta. Ja vam organitzar aquesta fira, va anar molt bé i ara ens volíem marcar una mica més el llistó una mica més amunt, amb el màxim topall, i vam dir, ens animem, la colla en tenia moltes ganes. Durant l'assemblea celebrada aquest cap de setmana s'ha valorat positivament les últimes edicions de la ciutat gegantera de Catalunya, que ha estat a la Seu d'Urgell, i també la Fira del Món Geganter, que s'ha celebrat a Ulldecona.